Hola, molt bona vesprada. Si estem un dia més puntual a la cita, quan arriba el test de magazine a Telesafor. Estem de nou, una setmana més, no podíem faltar, aquesta nova Fira Mercat Gandia. Ja saben, aquest nou espai creat així en la mateixa plaça Prado per a la promoció de tots els sectors del teixit comercial, comercial de proximitat. Perquè a Gandia la veritat és que hi ha molta experiència, moltes persones que es dediquen a l'activitat comercial i que aprofiten aquesta cita així en Fira Mercat Gandia, que des d'ahir i fins a demà dissabte es dedica a l'organització i preparació de xicotets esdeveniments. Així és que ja saben que els més joves de casa, els més menuts, són ara els protagonistes en aquesta fira. Així podem trobar de tot per a preparar des d'una comunió o un esdeveniment molt especial per als més joves de la família. Així, diferents sectors professionals que treballen per a preparar aquest moment especial en aquests xicotets esdeveniments on, per exemple, fires, celebracions o comunions, com acabe de dir. Així podem trobar tot el que necessitem per a preparar aquests moments especials. Per exemple, així veiem, són molts, com deia, els professionals que estan aprofitant aquesta cita, com per exemple, Passión Beltrán, d'Antic Aroma. Passión, bona vesprada. Bona vesprada, hola, bueno, què tal? Pues tenim curiositat, volem que ens contes, per exemple, tot el que tu aportes a aquesta Fira Mercat Gandia per a preparar xicotets, esdeveniments. Així veiem detallets, suposo que per a comunions, per exemple? Per a comunions, per a batejos, cumpleanys, la festa de 15 anys, que també m'ho han encomanat, sí, ara que... Pues tenim cremetes de mans, tenim minitalles de colònies, sabonets... El bo és que tot això està certificat, o sigui, està tot en una garantia de qualitat, en tots els ingredients, que la gent sap el que està posant-se en la pell. Sí. O sigui, el 95% dels ingredients és d'origen natural, no porta parabens... És important, no pot crear cap reacció... No, no. I si algú li creara una reacció, n'hi ha darrere un suport, o sigui... Sí. Perquè hi ha una garantia. Que a tots, per exemple, ens pot fer una reacció al·lèrgica a qualsevol cosa, encara que siga natural, però bueno, així n'hi ha una garantia. Passión, el tema dels sabons, jo crec que és una alternativa que encertes, perquè a més hi ha molta varietat. N'hi ha molta varietat. Mira, estos, per exemple, són el típic sabó de Marsella, que no porta perfum, añadit, té un xicotet olor dels olis essencials que porten, i estos sí que són més perfumats. Estos ja són més perfumats, de lavanda, estos sí que porten perfums añadits. Sí. I després estan els típics micados, per exemple, estos treballem en una casa molt bona que són d'Albaida, ¿vale? Que es cederia molt allà i nosaltres es comprem en tenda, per exemple, tenim veles, tenim micados, sprays, i ho fem també per a detallets. És molt important, estem veient, Passión, la presentació. El fer-ho cuquet, no? Per exemple, així tenim aquests sabonets que estan embolicats. Embolicats en tela, sí. Això, per exemple, vam fer una comunió l'any passat i la mamà volia que fos embolicat en diferents trossos de tela, de diferents colors. Este, per exemple, més marineret. Per a tots els gustos. Per a tots els gustos. Sempre ens acoplem a la decoració que ells tinguin en la comunió, en el bateig, en la boda, en el cumpleaños, en el que siga. Vull que ell és blau, verd, groc... O fins i tot dins d'una gàbia, que veiem ahir. Dins d'una gàbieta, sí, una mini crema de mans en una gàbieta, que queda una cuca. Això a la gent li crida l'atenció. Original. Bueno, i parlant d'això, de la presentació, és important. Així veiem, Passión, vull que mostrar-ho ben mostrat, perquè són vestidets, i ahir va col·locat la peça de sabó, no? Sí, així dins, això està molt original, és un vestidet que així porta una mini bolseta d'organza per a posar una ceràmica perfumar, que és tot això que vegeu així. Sí, passem així, Paco, jo em poso a aquest costat, veiem que així hi ha també molta varietat. Mira, per exemple, veus, això està perfumat, si hi ha olores, veus? Té una oloreta molt fineta, doncs això es passa així dins de la bolseta, d'acord? Dins de la mini bolseta d'organza, espera, que això tot requereix el seu temps. I després es penja en l'armari. I és un detall diferent. Ideal. És algo molt cuco. Sí. És algo molt cuco. A les xiquetes es crida molt d'atenció. Passió, veiem així que tens una ampla varietat. Anem a aprofitar perquè el nostre company Paco ja està agafant el detall. Veiem així formes... molt variades, no? I també suposa que l'olor també canvia d'unes altres. Canvia, canvia. Mira, això per exemple és una oroneta. Veus? Sí. Això està perfumat també, cada una.
és per a penjar als armaris, per a decorar. N'hi ha gent que inclús ho posa en la lampareta de la mesita de nit, penjaet, perquè li faça oloreta. Tenim les sabatetes, que això és una cucaeta. Les botetes, unes Converse. Són formes atractives, no?, per a taure, perquè estem parlant de xiquets i xiquetes. Per a batejos, veus? Mira, la sabateta. Ideal. De taller per al batej. I els angelets, que ve caí, no podien faltar, no? Els angelets no podien faltar. Mira, estos, per exemple, tenen un èxit total. Sí. Els angelets estos és una bucaeta, també. Sí, aquí a lo millor és una imatge molt típica de moltes pintures que en moltes cases com a decoració està. Això té molt d'èxit, o sigui, inclús la gent ve, se'n compra uno, se'n agarra uno per a, ai, per posar-me-lo, que m'agrada, en el pom de la porta, de l'armari, el que siga. Sempre, no és precís que hi hagi un gran esdeveniment per a comprar-se aquests detallets. No, per a qualsevol detallet, o per exemple per Nadal, en el sopar de Nadal, hi ha molta gent que li prepara les caixetes per posar als convidats en la taula, en el detallet, no sé, és algo que queda cucó. I així veiem també roses, que pois de roses en esta vitrina. Això són unes rosetes de sabó. Mira, és això. Cada pètalo de la rosa és un sabonet. Tu estires, lleves el pètalo i te llaves les mans. És un sabó. És igual com les caixetes. Després diuen que està tot inventat, jo crec que no, després de veure això. És igual com les caixetes estes, són làmines de sabó. Mira. Ah, també. Cada fulleta... Com a tovalletes, fulletes, que estan perfumades en el sabó. Sí, ho passes baix del grifo, t'ho passes i ja, te llaves les mans. Que així veiem també, perquè veiem formes de presentar-ho moltes. Sempre anem buscant un poquet de varietat, que la gent tinga molta varietat per a triar, caixetes diferents, formes diferents. Sí. No sé, estes queden molt mones, li presentem ahí dins la figureta, qualsevol figureta que passes així, pues, lluís molt, veus, passes les sabatetes ahí, després tanques i queda en el seu llacet, el seu xupló. I aquest és el resultat. Este és el resultat i així sempre posem el que valen els papàs o les mamàs, la frase. El missatge directe. Exacte. Perfecte. Bueno, veiem que molt atractiu este producte. Passió Beltrán, gràcies. Antic Aroma, moltes gràcies i a disfrutar d'esta fira. Gràcies, gràcies a vosaltres. Seguim nosaltres, perquè, per exemple, anem a Sant Feliu, perquè així hi ha productes, però també, clar, un gran esdeveniment requereix d'una indumentària molt especial. I, clar, una comunió és una comunió. Pares i mares s'ocorren, com el que més, perquè el xiquet, xiqueta, el seu fill, filla, estiga... ben guapo o ben guapa. I d'això som molt Anna Morant, Boutique Arca. Anna, bona vesprada. Hola, buenas tardes, ¿qué tal? Buenas tardes. Oye, vemos aquí lo que decíamos. Aquí, por ejemplo, la comunión, yo diría el que más, pero bueno, por no hacer comparaciones, es uno de los momentos más especiales en cuanto a grandes actos en los que los más pequeños de casa son los protagonistas y tienen que ir bien guapos y vosotros... tenéis la solución. Sí, la verdad es que sí. Es un momento muy emotivo porque los papás, toda la familia, los amigos, es un día muy especial de recordar y todos los nenes y nenas pues quieren ir ese día lo más guapos y los papás, bueno, pues ¿para qué voy a contar, no? Yo también soy madre, entonces es un día de verdad que sí, es inolvidable. Entonces, bueno, nosotros llevamos ya casi 30 años ofreciendo pues todo para esos momentos inolvidables como son las comuniones y también pues para bautizos, bodas, bueno, todo lo que requiere ir muy guapos, eso sí. Nosotros todo lo que tenemos es para llevarlo guapísimos y guapísimas. Bueno, aquí vemos, por lo tanto, me comentas que aquí vemos indumentaria de comunión, pero que trabajáis para toda la familia, todos los miembros de la familia. Coméntame un poco, Ana, aquí que vemos. Sí. Claro, este estilo, yo diría que es un estilo marinero, pero muy actual. Sí, estamos intentando... adaptarnos un poquito a lo que se lleva. Entonces, es un tipo de marinero de otomán, pero combinadito en azul, de ese azulito que se lleva ahora, que se llama azul hielo, pues se tiene parejita con su hermanita y los quieren llevar parecidos, pues es un color muy novedoso que incluso este año las espaldas están también muy trabajaditas. Ajá. Con unos detalles muy monos, porque oye, pues quieras que no, las niñas entran en la iglesia por delante, pero luego también se dan la vuelta por detrás. Eso es 360 grados. Exactamente. Hay que verlas por delante y por detrás. Están guapas de todas las maneras. Bueno, y entonces, pues nada, todos los complementos que van a juego, y si los niños les gustan más los almirantes, pues ¿por qué no? También hay una amplia... Claro, hay de todos los grados de marinero. Por supuesto, hay de todo. Pueden llegar a todas las categorías. Aquí vemos unos zapatitos también súper ideales, ¿no? Sí, es que
customizamos los zapatos también a juego de cada vestidito, incluso aquí verás unos que son los que hacemos especiales, que les llamamos maripilis, que son unos zapatitos con los cuales se trabaja con el mismo tejido que los vestidos. Lo mismo se venden para bodas, para llevar los anillos, que para comunión, si lo quieren así, un estilo más romántico y más personalizado. Bueno, vemos aquí también este vestidito en tonos pastel. Siempre a la última estáis. Sí, sí. Esto es un rosa palo para llevar los anillos o para cualquier ceremonia que requiera que vaya la nena como una auténtica princesita. Efectivamente, sí. Porque de eso se trata. Bueno, pasamos a Crafondo porque aquí también hay uno vestido que es también de las últimas tendencias. Y también a juego con sus botines, ¿no? Pues sí, es que la verdad es que somos muy chulas. Entonces, pues no solamente nos limitamos a los trajes clásicos que evidentemente tenemos, sino que estamos en las últimas tendencias de todas las colecciones que salen, como este de Magnifica Lulu, que lleva combinado unas botitas en piel ante... Y yo qué sé, es una cosa diferente, es para llamar la atención también, pero en fino, es... una manera de que las nenas se distingan un poquito, que también ellas van cambiando con los tiempos, no van vestidas igual que íbamos nosotras hace años. Eso te iba a comentar, Ana. Sí, es que nos pensamos que solo pasa el tiempo para la ropa de calle, pero no, en comuniones también varía todo. Ya no solo cambian las tendencias, sino que los gustos son de lo más variado. Tú me comentabas que tenéis 30 o más de 30 años de experiencia en Boutique Arca y estáis acostumbrados a responder a lo que pide el cliente, coger la idea y ofrecerle dentro de toda la variedad lo que más se adapta a su perfil, porque de todos los colores. Efectivamente, nosotros, bueno, si se dejan, sí. les asesoramos en todo lo que podemos, porque cada nena tiene un estilo, cada niña tiene un gusto y hay que irse centrando un poquito también en los gustos de las nenas y de los niños, por supuesto. Y nada, desde que hay criaturas que las hemos visto nacer, como quien dice, les hemos hecho el traje de bautismo, luego el de comunión y luego incluso son mamás y les volvemos a hacer el traje de bautismo de las criaturas que tienen. Entonces sí. Es muy bonito. La verdad es que es muy bonito verlos crecer. Bueno, los complementos. Aquí vemos que también los complementos tenéis muy claro que es pieza fundamental que acompaña un vestido. Pues sí, no es ninguna tontería. A veces un complemento puede cambiar un look completo, completamente de sentido. Es decir, puedes llevar un vestido romántico, pero lo que no puedes es intentar complementarlo con un clásico lacito zapatero en el pelo, sino que tiene que ir acorde a la vestimenta que le vas a poner. Y es muy importante y es el que le da un toquecito diferente. Bueno, pues Boutique Arca, Boutique Infantil y Juvenil, encantados de estar aquí en esta Fira Mercat, ¿no? Supongo que estáis aquí. Es una idea genial esta. Me parece muy bien porque, aunque ya te digo, llevamos muchísimos años, es verdad que dar un poco de visibilidad y juntarnos a todos lo hace fácil para la gente que venga a ver algo, que tenga, pues eso, una ceremonia, que puede ver todos los equipamientos que necesitan. Sí. Entonces está fenomenal. Aquí ya sales equipado y equipada, pues con si todo. Si quieren, yo creo que sí. Está fenomenal. Perfecto. Ana Morant, Boutique Arca, muchísimas gracias y a disfrutar de esta feria. Gracias a vosotros, gracias. Nosaltres seguim, perquè ja veuen en casí i ja de tot el que necessitem per a un esdeveniment on els més menuts són els protagonistes d'aquest moment especial. Perquè així podem trobar des de, pues, el que necessitem per a videofotografia, per a nounats, infantil, en la primera comunió, també podem trobar pastissos i taules de dolços, en aquesta reposteria especialitzada, la moda infantil, com no, que per cert tenia desfilada inclosa d'aquesta moda infantil, i com dèiem, els moments dels vídeos i les fotografies, que és un dels elements més importants quan arriba el moment del gran esdeveniment tot el món, vol tindre aquest record en les seues fotografies. També animació, regals per a aquests esdeveniments, espectacles, per suposat, perquè en un gran esdeveniment pues l'espectacle és un moment d'animació que la gent necessita i és important també passar-ho bé en qualsevol gran esdeveniment. Maquillatge, per exemple, també és important el maquillatge per estar ben guapo o ben guapa en aquest moment especial de la vida. Clar, estem en Fira Mercat Gandia. Qui és el responsable polític de tot això? Ja el coneixer, ens acompanya en cada visita de cada fira Ferran Martínez, regidor de Polítiques Econòmiques i Comerç. Bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, de nou, així, en Fira Mercat Gandia. Agraït estic que vingueu totes les sessions. Bueno, la gent quan estiga veient aquest programa, pues ja serà divendres, per tant,
en el moment de la inauguració, que estem ara gravant, pues, els últims detalls, perquè falta no res per a la seva inauguració oficial, però si estan veient els divendres, que sàpiguen que fins a dimarts dissabte són tres dies, com és la tònica, no? Sí, sí, recuperem este viatge, l'horari estàndard, que és d'avui, que obrim a les 7 fins a les 9, i el dissabte i el divendres, de 10 del matí a 2 del migdia i de 5 de la vespre a les 9 de la nit. Sí. Aquest és l'horari que tindran esta i les fires properes. La fira de la setmana que ve ja ho anunciarem, li afegirem el diumenge també. Sí, aquesta és la que sí, l'última, no? Última. La més menudeta de la família, que l'ha de preparar el Nadal. Els hem pogut convèncer, no?, que mos ho han demanat ells, sí. d'obrir diumenge també. Serà diumenge pel matí, crec. Estem en esta fira de xicotes esdeveniments, els més menús de casa són els protagonistes, i així n'hi ha verdaderes cucades per a aquests moments especials, i és una fira esta molt atractiva. Sí, és una fira, com pots veure, absolutament transversal. Hi ha de tot per a aquelles persones que estiguin pensant, famílies que estiguin pensant o tinguin previst celebrar un tipus d'esdeveniment, doncs això, l'aniversari, comunió, bateig o qualsevol cosa, així poden trobar des de fotògrafos, vídeos, roba, dolços, regalets, disseny gràfic per a les targetes o per als detalls, bueno, un escape room com a regal, jocs que poden també presentar, els detallers... No s'ho oblida de res. No, jo pense que està completíssima, la veritat. És a dir, a més hi ha, home, en aquest cas hi ha 20 expositors. Ninots d'estos de grans per a boles, per a, com es diu això, part de boles d'aquestes. Sí, sí. També, vull dir, està muntat per a que una persona poguera vindre ací i solucionar totes les seues necessitats en una estoneta que estigui ací. Estem en l'Equador d'aquesta oferta de Fira Mercat. Primera oferta, perquè ja s'ha deixat ben clar en anteriors entrevistes que hi haurà unes pròximes edicions i ampliades i millorades, però un inici espectacular, i estem en l'Equador, aquesta és la cinquena de les fires. Efectivament, aquesta és la cinquena i m'ho quedaran en la nova que hem afegit, me quedaran cinc més. I sí, ja estem treballant per a la segona edició, que obriríem, no està encara fixat, però seria a finals de gener. Faria un paronet de dues o tres setmanes. Perfecte. Ferran, de nou, un plaer vindre ací, perquè esto dona gust. I recordar que demà dissabte, durant tot el matí, vesprada, estarà obert aquest espai. Així és que vindre, perquè també estem veient, hem parlat en Boutique Arca, que sí. No només indumentària per als menús, sinó que també els pares, les mares poden trobar el que busquen per anar ben guapos o ben guapes. I fins i tot n'hi ha molts detallets que ja se deixen, potser, no, ja no s'espera un detall d'una comunió d'un bateig, sinó que es comentava, en aquest cas, Passion, que són detallets que qualsevol dia de l'any te'l compres perquè et dona gust. Sí, és perfums, per exemple, sabó, que és un detall que sempre agrada, no? És a dir, per a donar a tots els assistents, a l'event que sigui, pot ser un sopar... O per comprar-te'l tu per a casa. Un sopar d'amics, o per comprar-te'l tu per a casa, efectivament, un sopar d'amics, escolta, doncs li fas un regalet, perquè, bueno, la varietat que tenen exposada és enorme, i lògicament no és més que una representació, tots els que estan ací, de lo que tenen realment a les botigues, no? Així és. Jo recomano que vinga la gent, que hi ha més d'una curiositat, i els que tenen que previst fer alguna celebració, però els que no, que vinguen, perquè també trobaran algunes coses que poden ser utilitzades qualsevol dia, com dius tu molt bé. Més, molt atractiva esta fira. Ferran Martínez, com a regidor de Polítiques Econòmiques i Comerç de l'Ajuntament de Gandia, moltíssimes gràcies, enhorabona una vegada més i fins la pròxima fira. Gràcies a vosaltres per estar sempre al peu del canó. És un plaer, gràcies. Nosaltres seguim, anem pues, caminant per ací, per anar ja acomiadant aquest especial magazine que una vegada més, a Centre de Sapor, hem dedicat a esta cinquena fira que ompli aquest espai de Fira Mercat Gandia, ací, en la plaça Prado. El tema d'esta fira, xicotets esdeveniments. Els més menús de casa són els protagonistes i s'ho mereixen tot, la veritat és que sí, i ací poden trobar de tot el que necessiten, però que no tenen ningún gran esdeveniment a la vista, pues també hi ha motiu per a vindre i disfrutar d'esta cinquena fira Mercat Gandia. Per la nostra part, no res més, posem el punt i final. Ja sabeu, recorden que demà dissabte continua oberta esta fira, així, en la plaça Prado. Per la nostra part, no res més. Gràcies per la seva atenció, que passen un bon cap de setmana i dilluns, ja saben, si tenen ganes de més, així, al magazín de Telesafor.
Espai patrocinat per Llibreria Ambra. Hola, em dic Marta, treballo a les biblioteques de Gandia i avui vos vaig a presentar aquest llibre. Com està a prop, el 25 de novembre, el Dia Internacional de la Violència contra la Dona, he escollit aquest llibre, Cara Trista. La història tracta d'una xiqueta, Lucía, que és nova a un institut a mitjan de curs i és sent rebutjada per els seus companys i companyes perquè no acaba d'adaptar-se a l'escola. Sols una xiqueta, Carla, se n'adonarà que aquesta tristor que té Lucía no, és per una causa més important del que nosaltres podem imaginar. I gràcies a la seva insistència descobrirà aquesta causa. Per una banda, aquest llibre tracta sobre l'assetjament escolar, introduint conceptes com la tolerància i l'empatia, i per una altra banda, Susana, l'autora, fa una aproximació al problema de la violència de gènere. Aquest llibre té un apèndix al final de les seues fulles que ens ajuda a respondre preguntes sobre aquesta temàtica. A més, disposa dels telèfons, números de telèfons que podem acudir, als quals podem acudir. Susana Chisbert Grifo és l'autora d'aquest llibre, és fiscal sobre violència de gènere i també és portaveu de la Fiscalia Provincial de València, a més d'escriptora. Ella es descriu com una fiscal amb vocació d'artista. Susana ha escrit molts articles d'opinió sobre aquesta temàtica en mitjans de comunicació com l'ABC, El Mundo, El Levante, entre d'altres. També té un blog personal i la seva primera novel·la en solitari va ser Un mar de vidre al 2016. Fins ara té 5 llibres i l'últim este, Cara Trista, és la seva primera novel·la en valencià, encara que ella ja havia escrit relats curts en aquesta llengua. Ha sigut guardonada en diferents premis, podem destacar el primer premi de narrativa de l'Ajuntament, narrativa breu de l'Ajuntament de València, i també vull parlar-vos un poquet de la il·lustradora, que és Carolina Calvo. És dissenyadora d'interiors, a més d'il·lustradora. I com podeu veure, amb un estil molt personal, Carolina Calvo ha intervingut en diversos projectes amb Susana Grifo. També vull fer un xicotet incís a l'editorial, que és l'editorial Vincle. És un projecte editorial valencià que proposa una visió de la nostra societat valenciana i amb la seva narrativa i les seues xicotetes col·leccions. Per últim, com podeu veure, és una obra perfecta per treballar a les escoles i instituts i així conèixer el concepte i la realitat de la violència de gènere. Llibreria Ambra ha patrocinat aquest espai. ¿Te importa tu imagen? ¿Te interesa la moda? ¿Siempre quieres estar vestido a la última? Pues no lo dudes, tu sitio está aquí en las tiendas del grupo Dimendi. Dimendi y TN5 en la calle Mayor número 34 de Gandía. Aquí, por ejemplo, en TN5 encuentras tu nuevo estilo sport. Nuevas marcas de colecciones deportivas como Antonio Morato Sport, 11 grados y Soul Sisters. Pero claro, siempre sin perder nuestra identidad con marcas como son Pepe Jeans, Tommy o US Polo. Aquí puedes encontrar, recuerda, tu nuevo estilo sport, aquellas prendas que buscas y siempre con una atención profesional y personalizada que te van a ayudar a que encuentres lo que buscas, pero siempre lo que mejor te queda. Y además, para hacerte fácil las compras, a la hora de realizar tu compra aquí, tanto en Dimendi como en TN5, te van a entregar un ticket para que tengas gratis el aparcamiento en los parkings municipales subterráneos de Centre Històric y Prado. Ya sabes, aquí en TN5 vas a encontrar siempre tu nuevo estilo sport en las tiendas Grupo Dimendi, en la calle Mayor, número 34
de Gandia.